Hola, buena tarde. En el nostre cas som l'Anna Maria Delgado i la Irene Rovira, les dues són professores de Dret Financer i Tributari dels Estudis de Dret i ara mateix assumim un doble risc, no només perquè tenim la meitat de temps, perquè són dues experiències, sinó perquè anem després dels estudis de Psicologia, que són experts en pedagogia i en comparació la nostra experiència és molt més senzilla, ja ho veureu. En realitat, el, pel que vam optar nosaltres, que havíem fet classes presencials, vam veure que anava molt molt bé el tema del Kahoot, que segur que el coneixeu, que és una eina gratuïta que permet fer trivials, i en les aules presencials veiem que ens anava molt bé a l'hora de repassar, no? per molts motius, però en especial perquè era una forma de ludificar la classe que teníem de final, de fer-la més amena, de motivar l'estudi, sempre hi ha aquesta competitivitat que feia que es preparessin més abans del pròpia aula de repàs, i sobretot perquè des del punt de vista docent ens permetia molt bé plantejar les preguntes a l'hora de um, focalitzar-les a través dels principals errors que veiem a les aules, de fer preguntes trampa, de partir del, en allò que que normalment s'equivocaven, etc etc i vam apostar, tant l'Anna com jo, per incorporar-ho a les aules de la UOC. Llavors, eh, l'experiència consisteix en que cada una ha creat un trivial per la seva per la seva aula, en el meu cas és financer 1 i en el cas d'Aranés financer 2 del grau de dret, es barregen preguntes de verdader fals i, o preguntes típiques de, de, tipus test, diguem, una pregunta normal que té quatre respostes correctes i si pot jugar, aquesta és la gràcia, de forma individual, cadascú des de casa i també de forma conjunta sempre i quan els estudiants estiguin davant d'un mateix ordinador, que a vegades passa encara que estudin a la UG. Llavors, en el cas de Financer U que és el meu, l'experiència va consistir en fer 50 preguntes la gran majoria són tipus test amb quatre possibles respostes, de les quals una només és correcta, l'enllaç s'ofereix a través de l'aula i en el meu cas, jo vaig utilitzar-lo per cobrir les necessitats que es plantejaven durant el període de síntesi. Durant aquest període teníem a l'aula un fòrum comú per les quatre... Bueno, per totes les aules que hi ha a l'assignatura, on el professor fa un rapa general del que s'ha vist i serveix per respondre dubtes que puguin tenir els estudiants mentre preparen les proves finals. Quin era el gran problema? Que quasi ningú em preguntava res, era un espai que quedava mort i que durant aquelles setmanes a l'aula no hi havia pràcticament activitat. Llavors, jo, conscient d'això, vaig pensar que podia ser una bona idea i realment, ara ho veureu, però ha tingut un, un bon impacte. Quines altres coses ens permetia aconseguir? Doncs una mica el que dèiem, no? L'edificar l'estudi, millorar-lo, centralitzar-lo, insistir en aquells conceptes que ens semblaven molt importants i, un altre aspecte general, tenim tots aquest repte comú d'incrementar i flexibilitzar, flexibilitzar els recursos d'aprenentatge i una bona manera de proposar una cosa diferent i que podia ser amena. Inconvenients, el primer i sobretot més important, el gran volum de feina, de fer 50 preguntes, i en el cas de dret, amb el segon gran problema que tenim, que és necessitat d'actualització constant, perquè cada mes, cada dia, és horrorós el tema, el de canvis nous, i això ens obliga a estar permanentment revisant-lo, però també és una forma de, de val la pena, un cop la tens feta, doncs la gran majoria ja la rentabilitzes. I també hem descobert un gran increment de les preguntes que reben els PDCs, tant de caràcter tècnic com també de propi contingut, no? pel que dèiem, com que hi ha preguntes trampa i relacions i al cap i a la fi aconsegueixes un major permentatge, també reps un major nombre de preguntes. En dos semestres hem aconseguit més de 400 jugades, hem passat una enquesta als estudiants, hem vist que més del 88%, en realitat eren tots els que van respondre menys un, que hauria estar, no sé, enfadat, però el 100% pràcticament, em considerava que els havia ajudat a fomentar l'estudi, a fer-lo més a més, a consolidar la, la matèria. El 100% en aquest cas sí, van indicar que, és el, Estaven molt contents amb l'experiència i sobretot destaca aquí que en la part de preguntes obertes ens van agrair moltíssim l'esforç d'haver-ho fet i el seu interès en que existissin més assignatures. Per tant, és una de les poques vegades, almenys jo com a professora, que un estudiant em dona les gràcies i s'agraeix, doblement. Llavors, possibilitats que s'obren a partir d'ara? Doncs, evidentment, fer un trivial per cada una de les unitats d'aprenentatge, que és una cosa que ens demanaven, i plantejar-ho de cara a més assignatures que puguem tenir, no? tant al grau com en el màster. I en el cas de l'Anna, perdona, que em sembla que m'he menjat una sí, mica no sé de temps. Sí, no sé quant de temps en queda. Ja bueno, he parlat ràpid, nivell. eh? Oh, ja porto el bosco per marxar, eh? Ràpidat, ràpidat. Bueno, en el nostre cas, l'experiència és similar o complementària de la que us ha explicat la Irene, la és dret financer tributari 2. Llavors aquí hem fet un trivial a partir de l'eina del Cajut, no? que es deia que és del sistema tributari i és de caràcter voluntari i consisteix en 40 preguntes tipus test, amb quatre possibles respostes, només una correcta. I eren preguntes, o són preguntes de, majoritàriament de caràcter pràctic i relacionades amb, amb temes quotidians, eh? perquè l'estudiant veies, veies que són coses no? que, que es pot trobar en el seu dia a dia. Llavors, és una uh, activitat, la, la vam posar a l'aula, és una activitat no avaluable. Llavors, el link per poder accedir, per poder jugar al Kahoot, el tenen disponible durant tot el semestre. El que passa és que nosaltres els diem que comencin a jugar just a l'inici, els primers dies, mentre van llegint el pla docent, i després al final, perquè puguin comprovar quin és l'aprenentatge que, que han assolit. Llavors, um, per què vam fer aquest Kahoot, eh, en aquest cas, en aquesta assignatura? Bueno, és una matèria encara és molt pràctica, igual que en el cas de la Irene, però és molt més complex encara perquè és, és molt tècnica i a banda és molt canviant. No? Llavors, això fa que els estudiants, quan eh, s'enfronten per primera vegada a l'assignatura, venen de finançar tributari 2, que és diferent, llavors venen amb molt respecte. És una assignatura de, de pols oposats, és a dir, o t'agrada molt o et fa aquest respecte o fins i tot por, perquè es pensen fins i tot, són estudiants de dret, no? de lletres, i es pensen que es necessita saber molt de matemàtiques per poder superar l'assignatura, la, i no és així. No? Llavors, doncs ens van plantejar poder fer aquesta eina perquè és una miqueta doncs, aquesta, aquest, aquest respecte, aquesta por, no? i sobretot que s'enganxessin a l'assignatura, que és el que volíem per aprendre eh, millor, més i millor. Uh, per tant, quins són els objectius que, que buscàvem? Bueno, pues, uh, sobretot, eh, que, que servís d'autoavaluació inicial i final, perquè per poguessin ells mateixos veure no? a l'inici què és el que sabien o què els semblava que sabien de l'assignatura i després realment què és el que havien assolit. Després també doncs, uh, poder conèixer aquesta aplicació pràctica, la familiarització amb els continguts d'entrada, de bon començament, i també d'aquesta manera augmentar la motivació, una major participació no? a, a, a l'aula i millorar l'aprenentatge el seguiment de l'avaluació contínua. Inconvenients? Doncs, a la mateixa línia, eh? el volum de feina per la PRA, perquè tot ho ha fet aquesta PRA que us agrada parlant, i també aquesta necessitat d'anar revisant els continguts, no? les preguntes perquè es desfacen. Llavors, hem passat, pel que fa a l'impacte, hem començat, hem posat en marxa l'experiència aquest mateix semestre, portem, bueno, al moment de fer preparar aquesta presentació eren 74 partides, ara en portem, en portem més, hem passat una enquesta allà, ja. estem esperant a rebre totes les respostes per, per poder analitzar al y lo que sí que tenían son mensajes, ¿no? comentarios que han hecho los estudiantes al forum, de las aulas o mis missatges que han enviado a sus profesores. ¿no? Aquí us he dues, no una de ellas, cojo esta asignatura con ganas, he jugado un rato al cajut, es una herramienta divertida que no conocía y es cierto que muchas de las cuestiones las he encontrado en mi día a día y una otra, he probado el cajut y me ha parecido súper interesante, ya acabo he acertado alguna pregunta pero muchas no, ¿eh? así que veo que me queda mucho para aprender, es todo un reto Quines possibilitats, a partir d'ara, doncs això, anar incrementant no? les preguntes i fins i tot doncs, fer un trivial per cada unitat d'aprenentatge quan tinguem el, el niu implementat amb aquesta assignatura per cada repte doncs, poder tenir un, un de propi. I ja està. Moltes gràcies. Uh -huh. Molt bé.